Anem a fer un recorregut a la Comunitat Valenciana a través de les nostres finestres on comprovarem com el dia ha sigut assolellat. Per exemple, imatges de Sant Antonio de Benajever, on la mínima ha sigut de 10 graus i la màxima de 32. Imatges del Palmar. Junt a la costa, les temperatures mínimes han quedat més altes, al voltant de 23 graus, les màximes més baixes, però un ambient molt bascós, amb més humitat. Ara veurem imatges de Xàbia, imatges del nostre col·laborador Toni Bonifer, el nostre enginyeria al seu ras, temperatura mínima de 20 graus, màxima de 31, una imatge molt curiosa, la que s'envia Rubón Torregrossa des de Torrevieja, veient com la gent anava acudint des de bon matí per al seu lloc. I amb ella un canvi radical en el paisatge. Els colors brillants de les flors deixaran pas als grocs i rogencs de les fulles mortes, que ens serveix de comiat de l'estiu que se'n va. Gràcies als tuits, les telefonades, els correus, els whats que hem rebut i estem rebent encara. Han estat 23 anys de treball davant els micròfons de la ràdio pública valenciana intentant Bueno, pues vaig a acabar el punt final, vaig a després de 24 anys d'haver viscut lo no deixem mai d'anar al trinquet. Acabem d'una forma diferent, perquè com saben, l'empresa està passant un procés que afecta a vora 1.200 treballadors i de moment hem d'esperar a que la justícia posi cada un en el seu lloc i que vagi planificant-se. Simplement, dir-los que ens sentiu, la vida continua, agrair-nos la seva presència durant aquests 24 anys i moltes gràcies de tot cor. Obro els meus ulls, intento veure al meu voltant què ocorre. Veig que ens estan robant. I el que més em dol no és que la gent que ve de fora porti part de la seva part. Qualsevol vida és capaç de defensar a mort la seva propietat. I jo em pregunto si orígens i llengua no són d'allò més important. No comprenc com deixem perdre tot el que ens han ensenyat. Ens quedem sense cultura, poc a poc l'estem matant.
és com oblidar-nos plenament d'on som. Tant que estimes els teus pares, per què vols eliminar tantes i tantes paraules que amb el cor t'han regalat?